Us vull llegir els dinosaures desapareguts. Els dinosaures. Els dinosaures són els animals més grans que han trepitjat la Terra. Per això el seu nom significa llangardaix terrible. Vivien en boscos de falgueres enormes i arbres que s'assemblaven a palmeres. Els insectes eren tan grans com ocells. L'alimentació. Alguns dinosaures s'alimentaven de carn, com ara l'alosaure. Tenia les dents molt afilades i si en perdia una, li en creixia una altra. D'altres menjaven plantes i fulles d'arbres. Per això el seu coll era molt llarg com el del diplodocus. La mida. Un dels dinosaures més grans era el tiranosaure. Era molt temut perquè a més de la seva mida enorme, corria molt i amb una gran velocitat. Hi havia rèptils que volaven. Alguns eren de la mida com un colom i altres com una avioneta. El cos. Alguns dinosaures tenien unes plaques que els recorria el coll i el llom. L'estegosaure n'era el més gran i d'altres tenien banyes com ara el triceratop o rostre amb 3 banyes. Amb aquestes banyes s'enfrontava a tiranosaure. La seva desaparició. No sabem per què van desaparèixer els dinosaures, tot i que encara queden parells propers, com ara les aus i els rèptils. Es creu que alguns dels arbres que decoren el nostre jardí es va servir d'alimentació com ara el ginkgo i la magnòlia. Què en sabem? Tot el que sabem dels dinosaures gràcies a la trobada de petjades i ossos, els
científics van reconstruir els cossos d'alguns dinosaures unint els ossos com si fos un trencaclosques.